Ei, hola. Avui estic molt content. Sí, perquè avui, veieu, hem donat les orles als meus alumnes de sisè. Després de tot un curs, finalment me'ls trauré de sobre. Buf, quines ganes que tinc de perdre'ls de vista. No sabeu com m'ha costat aguantar tot un curs. Aquell que sempre es vol fer el graciós, sempre, ha. I aquell altre, aquell que no calla ni sota l'aigua, sempre parlant, bla, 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 calla, carai! I uns quants que sembla que això de fer els deures està prohibit. No es poden fer deures, no, que es cansarien, pobrets. No fos cas que s'herniessin. I que me'n dieu de la figaflor aquella. Sí, aquella que sempre es queixa per tot. Ai, tants deures manes. Ai, un altre examen. Ai. Vinga, home, ai. Ara, finalment, podré fer vacances i perdre de vista aquesta colla de galifardeus. Ai, senyor. Però mira, per altra banda, potser sí que els enyoraré una miqueta. Només una mica, no, tampoc ens passéssim, ara. Us he agafat una mica de carinyo. Va. Perquè, ben mirat, també hem passat bones estones. Sí, no? Per exemple, a les colònies. Com vam explicar el conte de por, i la discoteca, i tot, encara que un es trenqués un braç, en general ens ho vam passar bé. Vam riure força. No diré que no, sí. I per Tots Sants, amb el fantasma de sisè, quin susto els vaig fumbre. He dit susto, volia dir ensurt, esglai, espant. Susto no, No. I per Sant Jordi, quan la princesa havia de donar un petó a Sant Jordi, al príncep valent, va sortir bé, que sí? I les endevinalles, els enigmes que no està explicant durant tot l'any, també han sigut divertides, que sí? I els concursos que hem guanyat, i les sortides que hem fet. Sí, mira, encara recordo com si fos ara el primer dia que van entrar a la classe. Amb la cara així, amb els ulls oberts, a veure, què passarà? Sí. També hi ha hagut coses bones. Sí que és veritat, sí. Bé, mira-te'ls. Però a tots i cadascun d'aquests marrecs els hi he trobat alguna cosa positiva. Sí, la tenen. I a poc que s'hi esforcin, estic segur que aconseguiran tirar endavant. I seran persones de profit. Ja ho veureu. Sí? Avui us volia parlar una mica dels deures de vacances i això, però ara m'ha entrestit una miqueta. Mira que sóc tonto. Doncs mira, farem una altra cosa. Us explicaré una història que sabeu que m'agraden molt, que va dedicada als mestres. I diu així. Diu que hi havia un nen que cada dia agafava l'autobús per anar a l'escola. Vivia en un poble com ara Claravalls, per exemple, no? Que vingués de Claravalls a Tàrrega. I el camí per on passava era un camí erm, un camí de secà. De secà vol dir que no hi havia res de verd, tot era del color de la terra, tot era sec. I també cada dia pujava una senyora gran. Aquesta senyora es posava a vora de la finestra, obria la finestra, treia de la seva bossa una bossa de plàstic i anava llançant alguna cosa per la finestra. El nen, molt encuriosit, li va preguntar al seu pare. Li diu, què fa aquesta senyora? Doncs no ho sé. Què llança per la finestra? No ho sé, ja li preguntaré. El pare un dia, dissimuladament, va mirar i va veure que el que llançava eren llavors. I li va dir al seu fill. I quan li va dir tot remenant el cap, com volent dir, pobra senyora, que el que està fent no serveix per a res. Vet aquí. Doncs que va anar passant el temps i un bon dia aquella senyora ja no va pujar més a l'autobús. El nen, estranyat, li va preguntar al seu pare. I ell ho va preguntar al conductor. I el conductor li va dir que aquella senyora
malauradament, que ja era molt velleta, ja s'havia mort. Van passar els dies, van passar les setmanes, van passar els mesos i va arribar la primavera. I el nen, després de les vacances de Pasqua, quan ja feia dies que no havia anat a l'escola, va pujar com sempre a l'autobús i va veure que el trajecte, a banda i banda del camí, estava tot florit, tot bonic, tot ple de flors, de tots els colors. I es va quedar impressionat. I llavors se'n va donar compte de que el que havia fet aquella senyora havia donat els seus fruits. Algunes d'aquelles llavors s'havien perdut, evidentment, però algunes havien caigut en terra fèrtil, en terra humida, i havien florit. I havien donat aquesta flor que ara alegraven al nen i a tots els viatjants el seu trajecte. El nen es va posar una mica trist perquè aquella senyora, que tant s'havia esforçat en llançar les llavors per la finestra, no podia veure el fruit del seu treball, del que havia fet. Aquesta història és, diguem-ne, una metàfora de la feina dels mestres. Per què? Doncs perquè els mestres, mentre vosaltres heu estat a l'escola, amb vosaltres han posat tot de llavors, tot de llavors. Algunes d'aquestes llavors potser es perdran, però d'altres segurament floriran. Però igual que aquesta velleta, el fruit que donaran aquestes llavors amb vosaltres no es veuran fins d'aquí un temps. Pot ser a l'institut, pot ser a la universitat, pot ser a la vostra vida diària, però segur que moltes d'aquestes llavors floriran amb vosaltres. I segurament molts dels mestres que heu tingut, potser vosaltres ni els recordareu. I potser ells no sabran què és el de bo que ells van fer amb vosaltres que ha acabat florint. Us ha agradat la història? Sí? Bé, doncs avui ho deixem aquí, perquè ja estic una mica tristot, perquè ja no veuré més als meus alumnes. Ciao. Adeu.